Bon dia, els alls tenen un alt valor nutritiu, molt poques calories i moltes propietats terapèutiques. Si vols aprendre a cultivar-los, queda't amb nosaltres. T'ensenyarem una forma molt fàcil de fer-ho i sense sortir de casa. Per fer-ho no calen eines, ni tan sols terra. Quan acabis de veure aquest vídeo, hauràs après a cultivar alls tendres només amb el que tens a la cuina. T'hi animes? Començarem preparant les cabesses d'alls, millor si tenen ja algun brot que veiem que està sortint, això voldrà dir que els alls tenen més vitalitat i brotaran més fàcilment. Necessitarem pals de pinxo i recipients que poden ser tetrabrics, que els hi hem tallat la part de dalt, per exemple. El primer pas és separar els grans de la cabessa. Posteriorment els enfilarem amb pals de pinxo, els aclavarem per la meitat. Després els col·locarem de forma ordenada en el suport que tinguem. Aquest és l'aspecte que tindran en els 3 o 4 primers dies quan surtin les primeres arrels. Als 5 dies hauríem de començar a veure brots que surten. Quan hagin passat 10 dies els brots ja haurien d'estar cresquent i aquest és l'aspecte que tindrien quan hagin passat aproximadament uns 25 dies. Durant aquest període hem d'anar renovant l'aigua cada 2 o 3 dies per evitar que es podreixi. Quan els brots fagin aproximadament 25 centímetres d'alçada, com a mínim, o més, els podem deixar més si volem, ja els podem recollir com alls tendres. Si esperem més, veurem que els alls es van fent grans i van començant a formar el que seria una nova cabessa d'alls. Per fer la collita els atraiem del pal del pinxo, amb el ganivet tallem les arrels i també fem una petita incisió que ens permetrà obrir el que queda de l'all per treure l'all tendre, que és el que ens interessa. Encara que alguns alls s'hagin començat a podrir per la part de fora, no importa, veureu que quan l'obrim per treure el brot està perfectament i no s'ha podrit. I aquí tenim el resultat. En aquest primer manat veureu que els alls ja havien començat a formar la cabessa perquè havien passat més de 30 dies. Aquesta altra tenim alls tendres. Molt bé, esperem que us hagi agradat. Jo me'n vaig a fer una truita amb aquests alls tendres. Si vosaltres teniu alguna recepta interessant, la podeu deixar en els comentaris.